Hola, nois i noies, què tal esteu? Nosaltres, els monitors, estem tots molt bé i espero que vosaltres i que els vostres familiars també ho estigueu. Pel que sembla, aquest any ja no ens tornarem a veure, però us espero amb els braços oberts l'any vinent. De totes maneres, com ja sabeu, us hem estat preparant activitats de Scratch perquè pugueu practicar des de casa i les teniu a la nostra pàgina web de New Educa. Carlos, Pol i Diego sé que us agradava molt treballar junts i que fèieu un gran equip, així que espero que l'any vinent continueu treballant junts i fent el mateix equip que fèieu. Àlex, Martina i Alejandro, i espero que estigueu fent els deures que us posen els professors, que segurament siguin molts, i espero que estigueu practicant també una miqueta de robòtica, perquè sé que us agradava molt i segur que ho podeu fer molt bé. Laia i Leo, dos germans que treballeu molt bé, us podeu juntar per fer activitats a casa juntets i per practicar també a l'Scratch, que sé que us agradava molt i que sempre em demanàveu fer-lo. Santiago, sé que tu ja sabies molt de robòtica i que ja portaves bastant temps fent-la, però crec que pots continuar aprenent mirant Python, que és l'últim que vam estar fent, i mirant per aprendre a programar una mica més a nivell de codi, que també sé que et motivava, però alhora ho trobaves una mica difícil. I finalment, Sami, sé que no estàs des del principi del curs, però que també t'ha agradat molt la robòtica i des que t'has incorporat has après molt, així que espero que tu també puguis practicar alguna cosa des de casa i que també ens puguem veure l'any vinent. I bueno, amb això us dono un petó a tots i espero que ens veiem l'any vinent. Adeu!